ben Santa Cecília, la patrona dels músics. I per aquest motiu ens fa molta, perquè molta il·lusió compartir tota aquesta estona de música amb tots vosaltres! Us hem preparat un viatge molt interessant on hi descobrirem músiques i instruments ben diferents. Comencem amb el quartet de saxo. Però tenen formes i mides diferents. Això és perquè sonen de més greu a més agut. Thank you.
l'escoltem, ens transporta contes de fades, pollets, herbs i éssers màgics. Tanqueu un moment els ulls i pareu per les orelles a veure a on us fa viatjar aquesta música. És com una arpa aguda, on les cordes es fan sonar per uns martellets que es mouen al prem a les tecles. El violí i el violoncel, amb quatre cordes cadascun, que les fem sonar fregant-les amb l'arquet. Thank you.
I la trompa va vibrar els llavis en el croquet. Tots ells formen el quintet. Farem atenció a com sonen junts. Però compte, no ens despentinem. Thank you.
cançó, vent i corda. I sonaran junts, la van... La bateria... La guitarra... La guitarra elèctrica... El baix... Moltes gràcies per haver vingut i esperem que us hagi agradat.